El dolor en la zona lumbar és el més freqüent principalment per la repetició de postures inapropiades, també en la part alta de l'esquena, en els braços o en les cames es donen lesions, segons quina siga l'especialitat de la infermera. La cifra d'incidència incidència de trastornos musculoesquelètics en el sector sanitari és un 48% superior al resto de los sectores. Por lo tanto, és necessari tratar estos problemes en origen que són debidos a problemes en el disseny de los puestos de trabajo en aquest sector. En totes les professions es detecten problemes musculoesquelètics, però en l'àmbit sociosanitari es disparen. Una persona que siga instrumentista en un quiròfan és evident que ha de tenir una postura de bipedestació mantinguda i això, a la llarga, és evidentment unes postures doloroses i com més. Però el que és manipulació de càrregues és evident que correspon més a lo que és la funció d'auxiliar sanitari. En el personal d'infermeria, el problema ergonòmic vindria donat més bé per postures forçades. Aquesta especial incidència en l'àmbit sociosanitari ha portat a l'Institut Valencià de Seguretat i Salut en el Treball a fer un estudi específic sobre la problemàtica de l'ergonomia en la sanitat, que va ser presentat en aquestes jornades. En el cas dels infermers, a més de les lesions físiques, els ponents han destacat l'estrès al que estan sotmeses les infermeres. El personal d'infermeria es troba en una situació difícil perquè normalment, sobretot, tant en plantes com en urgències, són les primeres persones que han d'aguantar eh, el pacient en el sentit de reaccions de vegades inapropiades, reaccions violentes i tenen un problema que no tenen altres professionals que és el que diuen la dissonància emocional. Això és evident que crea un conflicte emocional que a la llarga pot resultar estressant. L'estudi realitzat detecta els diferents riscos amb què es troben els professionals sanitaris i quins serien els mètodes de previndre'ls. En un segon treball, que ja està en marxa i que podria presentar-se a finals d'any, s'abordarà de quina forma podrien erradicar-se o almenys reduir sobretot en els casos provocats per un mal disseny en els llocs de treball.